a Oliva la figura de Carmen Valero va significar una referència des del punt de vista professional, des del punt de vista de compromís polític i des del punt de vista d'actitud de defensa de les interessos de les dones. Esa solidaritat, ese compromís pedagògic i personal que tenia Carmen Valero crec que és de màxima actualitat i la fa una dona absolutament model per a aquelles persones que creguem com ella en què cal millorar l'escola i la societat. Que és un clar exemple d'allò que la memòria històrica està compromesa a retrobar. Carmen és un dels exemples.